Tal? Molt bona nit, Terrassa s'ha sumat avui al dol oficial per la mort del professor a mans d'una alumna de 13 anys ahir a Barcelona. Aquest migdia s'ha fet un minut de silenci davant de l'Ajuntament. També la comunitat educativa s'ha afegit al dol i a les 11 del matí tots els centres educatius de Terrassa han fet una aturada de 5 minuts per reflexionar sobre aquest tràgic succés i en record de la víctima. De seguida us donem més detalls abans altres titulars d'aquest dimarts 21 d'abril. La directora general d'Indústria de la Comissió Europea, Joana Drake i Felip Puig, inauguren les jornades de la Fundació per la Indústria. Es debat sobre mercats globals, la internacionalització, el rol dels centres tecnològics i la formació. Begoña Cristeto, secretària general d'Indústria i petita i mitjana empresa, analitzen una tertúlia a la SECOT, les claus per la millora econòmica i com ajudar les pimes. Un llibre recull les millors fotografies de Joana Viernès, la primera fotògrafa catalana en exercir de reportera gràfica. Es tracta d'una cinquantena d'instantànies fetes als anys 60. La plantilla del Terrassa aguditza les seves reivindicacions i ahir va fer un pas més a les seves protestes contra els endarreriments que estan patint. Jugadors i cos tècnica es van entrenar al Raval de Montserrat, una acció que repetiran cada dilluns fins que cobrin a l'horitzó si decidiran o no disputar els últims partits de Lliga en cas de classificar-se pel playoff. L'esferi que posa contra les cordes el líder de l'hoquei Lliga femenina al Palau de Plegamans, però acaba perdent per 2 a 3. Les de Jordi Calafell continuen cinquenes a la classificació. Com dèiem, Terrestre s'ha sumat avui al dol oficial per la mort d'un professor a mans d'un alumne ahir a Barcelona, al barri de Navas. L'Ajuntament ha convocat un minut de silenci aquest dimarts a les 12, al Raval de Montserrat, i ha suspès els actes institucionals. L'Ajuntament de Terrassa s'ha afegit aquest migdia a les mostres de condol per la mort d'un professor de l'Institut Joan Fuster de Barcelona a mans d'un alumne del centre. Un minut de silenci al Raval de Montserrat ha servit per solidaritzar-se amb familiars i companys de la víctima, així com amb el conjunt de la comunitat educativa. Fets com aquests eh, poden ocórrer per, per estranys, insòlids que, que ens semblen, que ens semblin perquè ens diuen que la violència, el desequilibri no, no té edat, no? I a partir d'aquí jo penso que actes com el d'avui, eh, dies de dol, ajuden i contribueixen molt a sensibilitzar a la, a la societat. Aquest minut de silenci don serveixi per posar-nos al costat de les víctimes, especialment de la persona assassinada, dels ferits i també que puguem arribar a tenir clar que que aquest no és un símptoma de res més profund, sinó que es tracta d'un fet molt puntual que no, que no s'ha de repetir i que esperem que no es repeteixi. És una situació que penso que ens ha commocionat a, a, tota, a tota la societat. Són fets inima inimaginables i en aquest moment doncs, aquestes mostres de, de suport a la família del professor assassinat i a la família de, de les persones ferides. Són moments d'això, no? d'expressar solidaritat, d'expressar acompanyament amb el, amb el d'això i de reivindicar el paper que també l'escola fa com a espai de convivència, com a espai de, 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 de potenciar habilitats socials, com crear espais de, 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 de ciutadania i, per tant, dels futurs eh, ciutadans. Que això no representi justament el qüestionar tot l'altre. El Consell Comarcal del Vallès Occidental també s'ha afegit als actes de condol que s'han dut a terme arreu del territori. Tant el Consell com el Consistori Terrassenc segueixen avui el dol oficial decretat per la Generalitat. Per aquest motiu s'han suspès totes les celebracions i actes oficials i les banderes uneixen a mig pal. I aquest matí s'han fet 5 minuts de silenci a tots els centres d'ensenyament. En recorda la víctima a les 11 i seguint les instruccions del Departament d'Ensenyament, tots els centres educatius de la ciutat, de primària, secundària i universitaris, han fet una aturada per reflexionar sobre aquest succés. La comunitat educativa de Terrassa també s'ha sumat al dol oficial decretat per la Generalitat i l'Ajuntament per la mort d'un professor de l'Institut d'Ensenyament Secundari Joan Fuster de Barcelona a mans d'un alumne. L'estudiant de 13 anys, armat amb una ballesta i un matxet, va matar un professor i va ferir quatre persones més. A les 11 del matí, seguint les instruccions del Departament d'Ensenyament, tots els centres educatius de la ciutat, de primària i de secundària i de tot Catalunya, han fet una aturada de 5 minuts per reflexionar sobre aquest tràgic succés i en record de la víctima. L'acte ha tingut una especial incidència en els centres de secundària, com per exemple a l'Institut de Terrassa. Jo crec que no és el moment de reivindicar res, sinó simplement doncs, seguir treballant perquè els alumnes doncs, vegin que això doncs, són actituds que són... no es poden succeir, que els centres hem de seguir treballant educant, i intentant doncs, que això sigui cada vegada més impossible que pugui passar. Els cinc minuts de silenci han acabat amb aplaudiments dels professors i alumnes. La directora general de Competitivitat i Indústria de la Comissió Europea, Joana Drake, i el conseller d'Empresa i Ocupació, Felip Puig, han inaugurat les jornades de la Fundació per la Indústria celebrades aquest dilluns a Sabadell. La jornada ha inclòs diverses taules rodones sobre mercats globals o la internacionalització, entre d'altres temes. La directora general de Competitivitat i Indústria de les petites i mitjanes empreses de la Comissió Europea, Joana Drake, ha reivindicat el paper que està tenint el sector industrial en la recuperació econòmica de la Unió Europea. Ho ha dit en la inauguració de l'edició de primavera de la jornada sobre economia industrial que la Fundació per a la Indústria ha organitzat aquest dilluns a Sabadell. La inauguració també ha comptat amb el conseller d'Empresa i Ocupació, Felip Puig, que ha defensat la tasca del govern català definint i executant estratègies a favor de la indústria. Com a exemples, ha posat que Nissan s'acabi quedant a Catalunya i la fusió de centres tecnològics. Només amb l'impuls públic i el lideratge privat, ha dit el conseller, es podran donar respostes al sector. Des de la Fundació per la Indústria, el seu president Josep Bombardó ha recordat que la indústria ja representa el 20% de l'economia catalana, en línia amb el que la Unió Europea s'ha marcat pel 2020. Bombardó aposta per un reequilibri de territori i una política de reindustrialització que no vagi canviant amb els governs de torn. Reindustrialitzar defugint de les modes i novetats efímeres, com dèiem abans, i sens dubte fer-ho aplicant totes les noves tecnologies disponibles, incorporant tot el talent possible, però no oblidant la lògica, el sentit comú i sobretot la saviesa. Aquest reequilibri de territori ha d'estar esperonat pel procés de reindustrialització Cal mantenir el paper crucial de la indústria i per això la Comissió Europea té una estratègia industrial ben definida. Alguns indicadors demostren que gràcies a això estem aconseguint cert èxit. Hi ha hagut anys de declivi, però el paper de la indústria en el Producte Interior Brut Europeu s'ha mantingut estable entre els anys 2012 i 2014. Hem definit també un nou model de formació professional per lligar millor la demanda amb l'oferta, per fusionar els sistemes d'ocupació i el sistema d'ensenyament, per tenir de veritat la formació dual, i val la pena que ho diguem amb totes les paraules, que recuperi i que reforci la visió de l'aprenent, la visió d'aprendre a treballar i d'incorporar l'experiència laboral i el procés formatiu tant pels nostres joves de la formació professional reglada com dels nostres treballadors en actiu o aturats amb la formació ocupacional també dual. Durant tot el dilluns s'han celebrat quatre teles rodones temàtiques sobre mercats globals, internacionalització, el rol dels centres tecnològics i formació. I a la Sacota avui també s'ha parlat de la indústria com a motor indispensable per sortir de la crisi. La secretària general d'Indústria i Petita i Mitjana Empresa, Begoña Cristeto, ha estat convidada per la patronal per analitzar els punts clau per millorar l'economia i en quins aspectes es pot ajudar a les pymes. La patronal Secota ha acollit aquest dimarts una tertúlia amb la secretària general d'Indústria i Petita i Mitjana Empresa, Begoña Cristeto. La xerrada ha girat al voltant de com reforçar la indústria i ajudar les pimes, que conformen la gran majoria del teixit empresarial espanyol. Per a Cristeto, la indústria ha de ser el motor per sortir de la crisi i assenyala algunes mesures impulsades des del Ministeri perquè això sigui així. Estimulació de la demanda, impulsar sectors estratègics com l'automobilístic, reduir costos en logística i apostar per l'IMSD. Pel que fa a les ajudes a les pimes, la secretària ha posat l'accent en què cal apostar molt més pel finançament alternatiu, el que no passa pel banc, bons corporatius i capital risc. Falta mucho, pero yo lo diría que es por falta de, de, de conocimiento de esos métodos alternativos. Al empresario le era muy falta de acudir a su oficina bancaria y su director de sucursal le solucionaba todos los problemas. Cuando tiene el problema de que los bancos pues, son un poco más... cautelosos a la hora de dar esos préstamos, empiezan a buscar alternativas. Y ahí es cuando se dan cuenta que hay muchos productos en la administración, como los que he contado aquí, el préstamo en ISA, o los, o los fondos reintros y competitividad, que les pueden ayudar a tener esa financiación alternativa. Para Cristeto también es clave incluir las TIC en la numerada industria 4.0. ¿Cómo digitalizamos nuestra industria? ¿Cómo metemos las TIC en nuestra industria? Vamos hasta una, hacia, una, eh, hacia una fábrica digital, eh, donde toda la és la conexión con todos tus proveedores, la conexión con todos tu logística, incluso con tus consumidores a través de internet de las cosas, es a través de la introducción de las TIC. Un dels sectors que la Secretaria General d'Indústria i Petita i Mitjana Empresa veu més potent a Espanya és el de la indústria aeroespacial, amb molts projectes en cartera, com el llançament aquest any de l'Aerial 6. Aquest dimarts del matí s'ha fet l'acte de lliurament dels aliments recaptats dissabte en la tercera edició del Festival de Recollida d'Aliments organitzat per les entitats del Districte 6. La regidora d'aquest districte, Teresa Casals, hi ha assistit al lliurament. En total s'han recaptat 1.456 quilos d'aliments. El festival, celebrat dissabte a la plaça 1 de maig de Sant Pere Nord, estava organitzat per les entitats del Districte 6 amb la col·laboració del Servei de Participació Ciutadana i Equipaments Cívics de l'Ajuntament. L'edició d'enguany del festival va comptar amb diverses exposicions, exhibicions, actuacions d'entitats del districte i tallers infantils. El local dels Amics de les Arts del carrer del Teatre ha acollit aquest dilluns a la tarda una taula rodona organitzada per la Plataforma per a la Renovació Democràtica. Sota el títol de Estem preparats per innovar, han intervingut Ramona Imerich, redactor en cap d'Economia de la Vanguardia i autor del llibre Fet a casa. També en pres parts Sònia Caballero, empresària, consultora i coach empresarial, i Joan Sala, de la cooperativa Teixidors. La seu de la patronal terrassenca Sacot del carrer de Sant Pau ha acollit aquest dissabte l'acte organitzat per l'associació Parkinson Ara per commemorar el Dia Mundial del Parkinson. Sota aquest títol, qui és qui en l'entorn del Parkinson, la trobada, trobada entre experiència i evidència, l'activitat ha tingut per objectiu divulgar sobre la malaltia i donar un espai a les persones malaltes i les seves famílies perquè puguin compartir les seves vivències. Ha presentat la jornada el doctor Miquel Aguilar, neuròleg de l'Hospital Mutua de Terrassa i director científic de Parkinson Ara. També han participat el doctor Antonio Callent, neuròleg del Parc Sanitari Sant Joan de Déu, el doctor Pau Pastor, neuròleg de l'Hospital Mutua, i el doctor Diego Santos, neuròleg de l'Hospital Arquitecto Marcide del Ferrol. La regidora de Salut, Núria Riera, ha assistit en representació de l'Ajuntament a aquesta trobada. Avui els esports Joan Gutiérrez ens parlarà àmpliament de futbol, però també d'hoquei patins. Serà tot seguit després de la publicitat. Fins ara. Rentem tot tipus de roba. Vestits, camises, vestits de núvia, de bateig... Tapetes, jocs de taula, jocs de llit, edredons de plomes, cobrellits, bànoves, cortines, catifes... Neteges tèxtils individuals i planxat de tot tipus de roba amb midó. Tintureria, bugaderia, e-garnet. Pare Llaurador, 67. Bona nit. La plantilla del Terrassa va traslladar ahir la seva protesta al Raval de Montserrat. Va realitzar un entrenament davant de l'Ajuntament per expressar el seu malestar per la situació que està vivint. Es repetirà cada dilluns fins que cobrin. Aquesta no serà l'única acció reivindicativa i en l'horitzó s'han plantejat el disputar o no els últims partits de Lliga o el play-off si l'equip es classifica. Aquest dilluns ha estat una jornada diferent per la plantilla del Terrassa Futbol Club. Els jugadors i el cos tècnic de l'equip s'han desplaçat al Raval de Montserrat per realitzar un entrenament davant les portes de l'Ajuntament com a mesura de protesta per la situació que estan vivint. La plantilla ha estat acompanyada per uns quants aficionats que sostenien la pancarta amb què els jugadors han anat sortint al terreny de joc els últims partits. Molts curiosos, que no sabien què estava passant, també s'han aturat per veure l'entrenament. Ha estat una sessió suau, amb rondos i algun que altre estirament. Aquesta imatge, que ja es va repetir a la dècada dels 80, es repetirà cada dilluns fins que la plantilla no cobri els endarreriments i no es descarti que s'ampli a altres dies de la setmana. A sots és una rendicació a nuestro treball, aunque el l'ajuntament ha concedit aquestes instal·lacions a canvi de una explotació de serveis d'un bar i que se suldo ese, ese diner o esa recaució iba a a la plantilla. Por lo tanto nosotros queremos que, que se cumpla y si no es así pues que esta sociedad que esta sociedad anónima deportiva pues eh, se la cede o se la requise el ayuntamiento y que entre en un concurso y cualquier inversor de la ciudad pues puede hacer eh, puede hacer actos de presencia y para, para ganar ese concurso y, y formar un proyecto interesante para la ciudad. Nosotras continúen trabajando continúen intentant trobar contactes amb persones que puguin donar una sortida definitiva. Ara volem concretar una reunió orient també amb ell per, per analitzar i per veure què, què té pensat. Evidentment, eh, jo crec que pel període de pagament, eh, vosaltres sabeu que per entrar en concurs obligatoriament cal molt més eh, temps eh, d'això. Per tant, en aquests moments seria voluntari. Posteriorment, la plantilla s'ha desplaçat caminant des del centre fins a l'Olímpic per continuar l'entrenament. Lamenta no haver tingut el suport dels responsables municipals durant la jornada reivindicativa i informa que ja ha posat el seu cas en mans del sindicat de futbolistes, l'AFE. Sabíamos que más dentro porque lo hemos visto, pero nadie ha salido a dar explicaciones, pues tampoco, ¿no? Pero si sí, este, animó o por lo menos informarnos de cómo está la, la situación. Nosotros esperábamos, realmente esperábamos. Eh, ...ellos sabemos que estuvieron aquí reunidos con nosotros... ...y que estaban de nuestra parte... ...pero con este acto ahora la plantilla, el cuerpo técnico... ...dudamos de que, de que realmente están haciendo algo por nosotros". "...ya estamos en manos de AFE... ...estamos asesorándonos para el tema de la denuncia AFE... ...estamos asesorándonos con un abogado laboralista... ...también para denunciar a la Sociedad Anónima... ...como trabajadores... ...creo que será una de, de tantas denuncias que va a tener". ¿no? Toca pensar en el Palamós si se gol a un playoff... que ara per ara el plantilla valora disputar-lo o no en cas de classificar-se. Excel·lent jornada pels equips agarencs de la segona catalana. La penya Sant Pedro continua ocupant plaça de promoció de 100 després de derrotar 2 a 0 al Llerona i amplia les diferències amb els seus perseguidors. Ja li treu punts al tercer classificat al Sallent, i això gràcies al cop de mà que l'han donat el Sant Cristóbal i el San Lorenzo. Els parroquials van guanyar 2 a 1 al cinquè al Gironella, mentre que els de Margaró van derrotar a domicili precisament el Sallent per 0 a 1. El Sant Cristóbal feia 11 jornades que no coneixia la victòria, una dinàmica que l'ha allunyat definitivament de l'ascens de categoria. Toni Corral ha avançat els de Quique Castro, però el dionella ha empatat mitjançant Maza. El gol de la victòria ha arribat a poc després mitjançant Néstor. Els parroquials són vuitens amb 41 punts, el San Lorenzo 11 amb 38, mentre que la Pena San Pedro és segona amb 53. I a la divisió d'honor juvenil ha posat punt final amb la disputa de la darrera jornada de Lliga. El Javac s'ha acomiadat de la categoria amb una victòria de prestigi davant del tercer, el Mallorca. A qui ha derrotat aquest diumenge per 1 a 0. El gol ha estat molt matiner, ha arribat en el minut 6, quan Carlos Vela ha aprofitat una gran centrada per batre de cap al porter visitant. De fet, els de Rafa Bermejo han pogut aconseguir un marcador molt més ampli, ja que han dominat durant moltes fases del partit. El triomf no fa més que confirmar la trajectòria està ascendent dels agrencs en la recta final de la temporada, tot i que no ha servit per salvar la categoria. El Javac finalitza 14è er a la classificació. No, no, no. També ens arriben bones notícies del futbol femení. I és que el Barça s'ha proclamat per quart any consecutiu campió de Lliga de la Primera Divisió. En el darrer títol de les Blaugranes ha tingut molt a veure la garenca Marta Corredera, una fixa en l'onze titular per Xavi Llorenç. Abans del partit, contra l'Oviedo de diumenge, el Barça ja sabia que era campió després que Atlético de Madrid i València empatessin a un. D'aquí que les estudianes fessin el passadís a les Blaugranes. El partit va finalitzar amb empat a zero. Fins ara, cap equip femení havia guanyat quatre títols de Lliga consecutius. Un nou èxit per a Corredera, que aquest 2014 va ser escollida millor jugadora catalana i millor esportista terresenca. I a l'UQI Lliga Femenina, l'Esferic va plantar cara al líder de la competició, el Palau de Plegamans, que no es podia permetre una ensopegada si vol continuar aspirant al títol. Les de Jori Calafell van acabar per 2 a 3. Tot i la derrota, les agrenques continuen ocupant una meritoria cinquena posició. L'esfèric ha competit fins l'últim segon al partit que ha disputat contra el Palau de Plegamans, el líder de l'Hockey Lliga al pavelló de la Mourina. Les terrasenques han aconseguit posar contra les cordes les palauenques que s'han emportat els 3 punts amb el 2 a 3 final. L'esfèric, de fet, s'ha avançat al marcador amb un gol d'Anna Font de Glòria. L'alegria ha durat molt poc perquè, tot just en la següent jugada, el Palau ha empatat mitjançant Carla Masclans. El líder ha pogut marxar al descans amb avantatge gràcies al gol d'Elisabet Gurri. A la represa, l'esfèric ha buscat el gol de l'empat, però l'àrbitre ha xiulat un penal a favor del Palau de Plegamans, molt protestat al pavelló de la Maurina. Noelia de la Penya ha aturat magistralment el llançament, però el rebot l'ha aprofitat Berta Busquets per fer gol. L'1-3 ha estat ja insalvable per les locals, que no s'han rendit, però hi han aconseguit escurçar distàncies en últim minut gràcies a Francisca Donoso. No hi ha hagut cap opció més per l'esfèric. El Palau de Plegamans ha portat la bola cap a una cantonada i ha deixat que s'esgotés el temps. Tot i que el resultat no ha estat bo, les sensacions sí que han estat positives. Sí, la veritat és que sí, la veritat és que ha sigut una pena perquè és un partit que l'hem lluitat, l'havíem preparat el millor que hem pogut aquesta setmana i hòstia, hem estat durant molts moments dintre del partit i la llàstima és que, que, bueno, que al final l'hagin perdut d'aquesta forma. Bueno, contentes, no sé, la veritat que fue un partido que podria haver sido para los dos equipos y lamentablemente no jugó en contra, como siempre en casa, el arbitraje. <laughs> Y nada, la verdad que es un equipo que es candidato a ganar la liga. Así que por ese lado contentas y seguir todo lo que nos queda de liga para poder estar lo más arriba posible. L'esfèric que cinquè a la classificació, molt lluny del quart el Gijón i empatat a punts amb el Mataró que és sisè. El club Natació Terrassa obrirà demà en període de proves l'aparcament que ha construït dins de les seves instal·lacions. L'espai exclusiu per a socis serà d'ús gratuït en aquesta primera fase. Un cop s'en garanteixi el correcte funcionament, els socis en podran fer ús gratuït la primera hora amb una targeta d'accés, la segona hora caldrà abonar la tarifa establerta en funció de la franja horària. L'espai, al qual s'accedeix pel carrer dels Jocs Olímpics, disposa de 101 places d'aparcament que ocupen part de la zona esportiva que dona a l'avenuda Mercè. El projecte pretén solucionar el dèficit d'aparcament a la zona, un fet que el club considera prioritari i que és motiu d'insatisfacció entre la majoria de socis del club. Veurem com funciona aquesta infraestructura a l'Aura, sent una per a una zona sempre conflictiva. bastant conflictiva per trobar zones d'aparcament. Però bé, a veure com funciona demà i te n'aporto més coses, va. Molt bé, doncs demà parlem de més coses. Vinga, adeu-siau. Gràcies, si Joan, au. bona nit. Ha vist ja a la llum un llibre amb les millors fotografies de la reportera Joana Biarnés. Es tracta d'un recull d'unes 50 fotografies fetes als anys 60, algunes de les quals ja es poden veure en una exposició a Terrassa el setembre passat. Ara la primera fotògrafa catalana en exercir de reportera gràfica prepara una gran exposició itinerant que sortirà de Madrid. La primera fotoperiodista de l'estat espanyol, la terrassenca Joana Viernes, treu un llibre per a aquest Sant Jordi. És un recull d'unes 50 fotografies fetes als anys 60 que ja es van poder veure en una exposició a Terrassa al setembre del 2014. Unes instantànies de gran qualitat tècnica i valor testimonial publicades sobretot al diari Pueblo i que ara es poden trobar a les llibreries. Aquest llibre no és més que un tros de, de la història que em va tocar viure eh, és dels anys 60 al 70, la ja vaig començar molt abans, però diguem, eh, diguem professionalment eh, ja instal·lada en un diari, que era el diari Pueblo de Madrid, és el resultat de la selecció que es va fer per l'exposició d'aquí de Terrassa, eh? que va ser d'uns 7.000 negatius, però encara n'hi han com, com 25.000 més. Ja vaig treballar moltíssim. Aquí trobarem de tot, de tot el que passava, perquè s'ha de tenir en compte que en aquesta època, no hi havia televisió. Com em diuen molts, jo era molt callejera, no? O sigui, callejera no vol dir de carrer exclusivament, però que igual feia un aconteixement eh, a l'Ajuntament que, que anava un partit de futbol, que anava un pas de modes, eh, així es veu l'actuació. Potser la, la, gent estrangera que venia al nostre país, això em, em cridava molt l'atenció, tant polítics com a, com actors i actrius, perquè hi va haver una època que Espanya era, era el Hollywood, no? venien la Sofia Lorenz i venien a, a, fer, a fer pel·lícules de, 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 com de romans i de no sé què. No, no, a mi em cridava molt l'atenció sobretot la part, diguéssim, de l'atractiu la, de la de que tenia Espanya de cara ja a l'estranger. Nascuda el 1935 i després de crear tres agències de notícies, Viernes va deixar la professió als anys 80 pel caire de l'espectacle superficial que s'imposava a la feina. Ara, la primera fotògrafa catalana en exercir de reportera gràfica prepara un recull de fotografies entre els anys 50 i els 80 per fer-ne una gran exposició itinerant que sortirà de Madrid. La Generalitat va atorgar el 2014 a la Creu de Sant Jordi a Joana Viernes. El terrasseny Jordi Flores, més conegut com a Doctor Flor, ha presentat aquest dissabte al vespre el seu llibre Obro el xat, un recull de les entrevistes que l'autor ha realitzat per a la contraportada del diari Newtip. La Terrassa del Gran Casino va acollir l'acta de presentació amb diferents sorpreses, música i un vermut per als convidats. Entre els assistents, cares conegudes de diferents àmbits de la societat terrassenca, a més de l'alcalde de la ciutat, Jordi Ballar, el regidor de Cultura, Amadeu Aguado, es que... o l'exalcalde, Pere Navarro. Sí, ja la Ara diu I ha estat l'escenari aquest dilluns a la tarda de la presentació del llibre Contes per menjar-se'ls, dels 16 patxes. Es tracta d'un recull de contes que giren al voltant de la cuina i que serveixen i se serveixen a la carta. El llibre està escrit pel col·lectiu dels 16 patxes amb la presència de dos autors terrassens, Contes per menjar-se'ls està format per un recull de relats que giren al voltant de la gastronomia. Inspirats per la cuina, els autors elaboren un menú de contes a foc lent. Els setzepatges prenen la cuina, especialment la catalana, com a eix vertebrador. En concret, el llibre ens proposa un menú d'onze plats, pa, vi i cafè, on cada plat és un conte. Més de 8 hores de música en directe. És el festival Terrassa Tremola, una iniciativa que neix de la mà de les associacions de veïns de Vilardell i Torressana amb la voluntat de ser cita anual al calendari. La cita va ser dissabte i per l'escenari ubicat a la plaça de Torressana hi van passar artistes ben diversos. Rock, blues, flamenc, rap i fins i tot un grup tribut a la banda irlandesa YouTube o un altre de tribut a El Barrio han posat música a aquesta jornada que ha plegat nombrosos veïns del barri. A més de les associacions veïnals de Vilardell i Torressana, la proposta compta amb el suport de l'Ajuntament de Terrassa. La sala d'exposicions Espai Gedar acull des de mitjans d'aquest mes una mostra de l'obra pictòrica de l'artista Laura Iniesta, formada artísticament a l'Escola d'Arts i Oficis de Barcelona i a la Universitat de Belles Arts de Quito, a l'Equador, va viure a Centramèrica durant la dècada dels 80, una experiència que reflecteix positivament en la seva obra. El 1992 va tornar a Barcelona per quedar-s'hi des d'on treballa en projectes per exposicions a nivell nacional i internacional. La seva obra gestual, matèrica i directa té una enorme força estètica, és d'un gran impacte visual i sentit de l'equilibri, aconseguint una gran capacitat de commoure l'espectador, el qual no deixa indiferent. La proposta de Laura Iniesta es pot visitar a la sala del carrer de la Palla fins al 14 de maig. Amb ell ens acomiadem més notícies del TerrassaDigital.cat, Facebook i Twitter. Fins demà, molt bona nit. You kill yourself for recognition. You kill yourself to never ever stop. You broke another mirror. You're turning into something you're not.